Nosaltres som la Dalla Garrotxa i hem organitzat una sèrie d'activitats durant el mes de març en commemoració del Dia de la Dona Treballadora, perquè trobàvem a faltar actes una mica més reivindicatius, no?, aquí a la ciutat d'Olot. I el que farem serà començar el dia 7 de març amb una xerrada col·loqui a les 12 del migdia a Can Trinxeria. I la xerrada es dirà Dones i Treball i portarem a la Laia Serra, que és advocada penalista, i ha portat casos bastant mediàtics com el de l'Ester Quintana i també ha estat assessora del cas 4F. I després tindrem a tres ponents d'aquí a la Garrotxa. Una d'elles és la Lourdes Pujades, que és mestra jubilada i és bastant activista en diferents temes. I ella ens parlarà una mica de la seva experiència professional, no? I com ha estat des del punt de vista d'ella com a dona i mestra en aquest àmbit. També tindrem a la Sala Mata, que és una dona d'origen senegalès, que ara actualment treballa en una residència de gent gran, i ens parlarà una mica de les dificultats que es va trobar quan va arribar aquí a Olot, si li va costar molt trobar feina, si ho va tenir fàcil, si no tant. I també tindrem a l'Alba Mir, que és una jove que ha estudiat comunicació audiovisual i és fotògrafa, que actualment treballa amb un contracte molt precari perquè no troba feina de lo seu, no? I elles tres, juntament amb la Laia, ens parlaran una mica d'aquesta xerrada que es diu Dones i Treball. Després, a les 5 de la tarda del mateix dissabte, farem un taller de teatre social a l'Ideal i és un taller per sensibilitzar una mica sobre temes que es poden trobar al dia a dia al col·lectiu de joves, que és molt vulnerable potser a patir com discriminació sexista, també estereotips de gènere i tot aquest àmbit, no? I en aquest dia comptarem amb la col·laboració de l'associació de l'Assemblea de Joves de la Garrotxa. El dia 8 de març començarem fent un acte a les 10 del matí, pintant un mural juntament amb la Greda a l'Avinguda Reis Catòlics, un mural feminista. A les 12 del migdia farem un manifest a la plaça Cinema Colón amb la companyia Pic Pic i després hi haurà el dinar popular, que el podem fer gràcies a la CNT. Acabarem amb una xerrada de debat de temes feministes i acabarem amb una jam session, que durarà fins a les 6 de la tarda aproximadament o així. Durant tot el cap de setmana, a part de totes aquestes activitats, també farem un concurs de selfies feministes, ara que estan tan de moda, i amb el hashtag 8mgarrotxa tothom qui vulgui podrà penjar una selfie feminista, ja sigui amb un cartell, ja sigui de la forma que cregui més original, i després el dia 8 a les 6 de la tarda es coneixeran les selfies guanyadores. D'altra banda, i com que considerem que cada dia és 8 de març i que no ens hem de limitar només a la celebració d'un dia, sinó que hem de fer activitats durant tot l'any, hem pensat fer més activitats al llarg del mes de març per reivindicar també els drets de la dona treballadora. Començarem el dia 13 de març al local de la CNT projectant el documental Tomar el escenario, que va sobre la presència de les dones en l'escena musical, que a vegades ho tenen una mica més difícil que els grups de nois, que són els majoritaris, i aquesta projecció de documental serà a les 7 de la tarda. Després, el mateix dia, al local Bruixes i Maduixes, farem punxadisc femenines com un homenatge a l'escena punk. I l'endemà, el dia 14 de març, també al local de la CNT i amb la seva col·laboració, presentarem el llibre Relatos Marranos, de l'editorial Polen, que és un recull de contes que expliquen diferents situacions relacionades amb la sexualitat femenina. A part d'això, també col·laborem amb el Consorci de Benestar Social el dia 20 de març en el col·loqui que es farà després de l'obra de teatre Tres relats de dones, dones protagonistes, que es representarà al Teatre dels Catòlics el divendres a les 7 del vespre, divendres 20. Que fem això perquè trobàvem a faltar a la comarca unes jornades de caire reivindicatiu i feminista.